Aquesta part de psicologia d'intentar que el client quan surti d'aquí surti millor del que ha entrat. El que ell s'imagina en estat líquid. Què? Saps el temps que porto esperant-te? 2 minuts. Que tothom ha marxat. Que estic sol, Que portes 2 hores al lavabo. No pot ser. Sí, pot ser, perquè estic aquí i no hi ha ningú. Se n'han portat el teu platja. No hi sé, ets un moment al lavabo ara torno. Vale, perfecte. Fins ara. El temps passa. No puc demorar-me més. És estrany. Mai hagués imaginat arribar fins aquí. Tampoc tenir la vida i l'amor tan de costat. No sóc home religiós. Per tant, només puc creure en la sort. La sort que m'ha acompanyat fins ara. La vella dama capritxosa i voluble, incerta com la durada de la pluja. Si el meu destí avui es torça, a ella dedico el que he viscut. Doncs sols de la seva paraula en sóc esclau. I més ara. Avui, el tram final d'aquesta història estranya que ressonà de manera estranya també dintre el meu cervell. Un gest ferm. La tria és fàcil. Blanc o negre, cavall o rei, dreta, esquerra, tot o res. Necessita ajuda? No, gràcies. Bé, no li sobren pas 5 euros? Carai, sí que es conforma amb poc vostè. Una empeles, Bé, seré digne de la seva gratitud. Deixo a vostè
el criteri de la seva esplendidesa. Li agrada jugar? Sí, encara puc fer un parell de bones tirades. No, no em refereixo a aquest tipus de jocs. Vaja, ja m'ho pensava. Esperi! No vol pas guanyar? 50 euros? Ara i aquí? Sí, jo tinc cops amagats, cada dia per dir. Acompanyi'm. Aquest és el tracte. Aquí té 10 còctels. Un d'ells està enverinat. Si vostè se'n pren un, ara li pagaré 50 euros. Per cada còctel que es prengui, li doblaré l'aposta. Ara bé, si es pren un vaccinat, qui mor perd el joc. Què? Vol continuar? Sí. Deu contra un. Per què no? Que fàcil. Els 50 euros. Quina estupidesa. 50 euros. I pensar que feia una estona no en tenia ni per un trist cos de mi. Gràcies. Havia conegut a Malena, una prostituta que per pocs diners deia tot que sí. No era moment de gastar-m'ho en beguda, quan en certa manera podia recuperar una mica de la meva glòria passada, submergint-me en els seus braços. Així es fou, com d'una sola tirada volia polir-me aquells 50 euros. Els temps eren difícils i pel preu d'una hora ara només en podies gaudir uns 15 minuts. Què s'havia cregut? Vaig enfadar-me. Va ser fàcil estampar el seu rostre contra la paret, somicant amb maleïa, i jo sentia una mena de plaer mai viscut.
Vaig estar caminant fins que va sortir el sol. El millor era trobar un lloc on refugiar-me. Vostè, què hi fa aquí? Segueix dempeus la posta? Evidentment. Ara hi ha 9 copes. Si abans eren 50, ara seran... 100. Només una copa té verí, segur? Evidentment. Veurà. Necessito marxar. Amagar-me un temps. Sí, ho sé. A la glòria dels perdedors. Altra vegada he tingut sort. Va. Dóna'm la pasta. I ja li vaig dir. Sempre em trobarà allà on em necessiti. No. No ho crec. No ho crec. Què podia fer amb 100 euros? Els amics de Malena m'estarien buscant. No podia deambular pels carrers com solia fer abans. Però... si robava un cotxe, tindria prou gasolina per allunyar-me el suficient i deixar passar el temps. Encara portava aquell rossinyol que em va regalar a l'Heredia, un amic expert en obrir coses. I res més fàcil d'obrir que la porta d'un automòbil. En pocs instants, un clic meravellós va sonar en aquell pany niquelat i la porta del conductor va obrir-se dòcil com una meuca ben pagada. El cotxe va arrencar i a la vegada també feia pensar-me en l'esbufet d'un toro abans d'embestir el seu enemic. Un cop d'accelerador i la fura va rodar pels carrers a tota velocitat. Crec que va ser per culpa del còctel que m'havia pres. Jo acostumo a tolerar bé l'alcohol, però alguna cosa va ennubilar els meus sentits i em va deixar en estat de semiconsciència.
Aquesta matinada, un home ha forçat suposadament la porta d'un cotxe Mercedes negre d'alta gamma, propietat del cònsol de Labònia, que es trobava de visita privada a la nostra ciutat de Girona. Després d'una estona, el mateix individu s'ha estavellat contra un llum de carretera al polígon Mas Xirgu. Això no seria destacable si no fos que després de l'accident, l'home ha fugit del lloc dels fets, deixant a l'interior del vehicle la seva cartera amb una quantitat no especificada de diners i tots els seus documents d'identitat. El lladre, del qual no n'ha transcendit el nom, es troba en aquests moments en cerca i captura. Per la seva part, el cònsol de Labònia, l'excel·lentíssim Miro Sky Hollowins, ha declinat fer qualsevol tipus de declaració, donat el caràcter estrictament privat que tenia la seva visita. Hi ha algú que no entén l'horari. La ciutat de l'horari. Crec que m'estic tornant boig. No m'importa. M'és igual. No sé qui és vostè ni el que es proposa. És igual. A cegues. La desesperació és molt bona consellera, no ho sabia? La senyora dels malsons perd de nou. Vinga, va, dona'm la tela. T'avorreixes, veritat? Dona trista, sola, infèrtil? Què? Vols companyia? No, clar. A tu et van les ties, veritat? És igual. Desgraciada, què vols? Jugar? Doncs jugaré. Amb 200 euros tinc opcions, saps? Per a viure com ara? Per un petit bocí del que els altres tenen? No, aquests diners són per prosperar, per fer una nova vida. La partida va ser llarga, tediosa i poc fructífera. Whisky de Malta, molt tabac i cares fermes. Res a fer. Gats vells. Desastre. En la impaciència de la nit vaig deixar-hi els 200 euros, 200 cops, tot el meu rastre. I a l'albada tot perdut, recorrent el mur antic de la ciutat vella. Estressat, no sé, vaig perdre el nord. Jo no volia, jo no volia. Era ella. Va marxar corrents, amb el meu rostre a la memòria del seu smartphone.
és ara? 400. 7 còctels. Paga! €400. Gràcies. €400. Ara puc. Tenia un amic amb moltes armes. €400. L'arma era meva. Paga! La nit amaga els pecats de l'home. 800 euros per cremar. El foc purificador. El desconsol es torna llum. La nit es torna dia.
Segueix sense control l'incendi provocat que s'ha originat avui a la tarda al campament d'estiu de la Vall del Bosc, al Gironès. De moment estem per la vida de 20 nens i un monitor que en el moment de l'incendi es trobaven fent un joc de nit al voltant de la zona del sinistre. També cal lamentar la mort de 2 bombers que al conèixer la situació dels nens van endinsar-se al bosc a la seva recerca. Hola, puta. €1.600. Gràcies. Vols que els recuperem? T'agradaria? Que no t'han pagat mai per un de ràpid? Clar, no, que la que paga ets tu, és veritat. Adéu. El més dolent de viure és l'avorriment. Lluites per trobar el que et fa sentir viu. Com una mala droga. Al final no et serveix de res. La ruleta russa, un tret al cap i tot acaba. Apostar és lo meu. El clic fatal i tot segueix igual. Com suen. Tenen por. Els hi fa por morir. L'últim recurs de l'escòria. Mentre els rics miren amb el cor petit, ells també volen morir. Ells tampoc en tenen prous. També estàs aquí? No venia per tu, saps? M'he gastat els €1.600. Me'ls he gastat veient... Me'ls he gastat veient morir gent. Innocents. Em fas cara. Aquesta la faré per divertir-me. Quatre. Quina por. Tinc ganes de matar-te.
Quan és ara? 3.200. 3.200? Puc contractar una sessió a sou només per tu. Vols morir? No et faig por? No. Millor encara. Faré el pitjor dels crims. M'ho puc permetre? Paga! Fins aviat. Vaig anar a una botiga de roba, renovant així el meu vestuari. Em vaig fer un arranjament al cabell. Era un altre. La gent no podia reconèixer l'ànima podrida que abans havia estat. Vaig buscar la meva presa amb meticulositat i compte, fins que per fi la vaig trobar. Es deia Laura. Al primer cop d'ull semblava sola, lleugerament trista, amb ganes de no donar a la vida per perduda. Un home sap com presentar-se quan sap el que vol assolir. En els següents dies, i amb la destresa que dona l'experiència, la vaig portar cap a la meva fosca cova. Li vaig crear il·lusions. Es va creure de nou desitjada. Tenia un aire festiu i jo la mirava amb ulls de ràbia, incapaç ja de sentir amor per res. Em divertia veure-la com innocent creia en nosaltres. No va faltar de res. Botigues, regals, viatges, falses promeses que quan les deia esclatava per dins en una indescriptible rialla. La cremor que sentia era tan gran que de vegades li hagués confessat l'engany, però jo volia ser molt pitjor que la vida. Si ella era cruel, jo podia superar-la. L'última nit, quan vaig cansar-me de fer-li la ronda, ella m'esperava a casa. Havíem quedat per sopar, sabent molt bé el que ella esperava de mi. Una petició, un anell, què sé jo. En comptes d'això, vaig escriure-li un missatge. En ella li explicava, no sense humiliar-la, que tot era una farsa, un passatemps cruel que es mereixia per patètica i crèdula. Vaig tenir especial cura en explicar com em repugnava i que l'únic plaer que vaig sentir va ser en degradar-la. Quan la policia va recollir el seu cos a la vorera, encara portava el mòbil amb el missatge. Els vidres trencats al seu voltant i la d'alçada del pis on vivia. Això varen ser prova suficient del desenllaç d'aquella pobra desil·lusionada. No volia venir. No volia venir. Me sents?
Doncs has vingut. Sí. Ja t'has gastat tot el que et vaig donar-te? No podia més. He destrossat tot el que he trobat al meu pas. La vida ja no tenia el més mínim sentit. Necessitava trobar un nou al·licient, saps? Per això estic aquí. Tu diràs. Et vull proposar una última aposta. Queden 3 còctels. Jo t'ensenyalaré un. I tu te'l veuràs. Si és l'emmetzinat, pagues. Quan és l'aposta ara? 6.400. I si sobrevius, jo em prenc els altres 2. Per què ho fas tot això? No et queda res, ni ningú, per odiar? Sí, amb mi mateix. Accepto la teva aposta. Un moment. Hi ha una cosa més. Si tu no t'emmetzines i el meu tampoc és el golf fatal, aleshores doblaràs l'aposta. 12.800 euros. De què et servirà? No oblidis que he jurat veure dels 2. La teva mort està assegurada. I els deixes al mig del carrer fosc on vares trobar-me. I que un altre conegui el pes del poder. Fet. Accepto. Si un cop mort, puc fer el que vulgui amb tu. Paraula. I ara, beu-te aquest. El teu torn. Tens sort. Almenys tindré la satisfacció de desplomar-te. Ho sabia, saps? I ara et toca complir. Pagues el doble el primer que passa. Salut. I adéu, dama estranya. Espero que sigui dolorós. Per què no he mort? Encara? Com? M'has enganyat? No. Jo et vaig dir que un got estava vaccinat, però mai vaig dir que fos un verí que matés ràpid.
En realitat, el got enverinat te'l vas veure la tercera vegada que ens vam veure. Com? No t'entenc. El verí t'ha matat lentament. De fet, et queda poc per acabar d'una vegada. Però aquests dies que m'has buscat i trobat, has fet més per la causa que represento que no pas si haguessis viscut com un pobre diable. Ja fa efecte. Ja ets meu. Marxem. Marxar? Anem! T'has fet mal? Joder, a l'esquena. Què fots, tio? Una foto? En sèrio? Millor foto de la teva vida. Uau, ja està tot solucionat. Però ara guardem-los bé, no? Sí? Sí. Va, anem. I els guardaré jo. Va, anem.
Te'n donaré 50 euros. El següent ja hem doblat l'aposta. És la millor oferta que m'han fet a la meva vida. Rodant. Acció. Me jodas. En serio. Sí, jo tinc cops amagats, cada dia parava. Acció! Els diners han d'estar per aquí. Sí, en tot cas, com a molt... Hola, 1, 2, hola. No volia venir. Bona nit. Em sents? No volia... Anem malament, És que no l'has vista. Bona nit. Bona nit i bona hora. Ja has gastat tot el que vaig donar-te? He notat. Fet. Accepto. Si tu em promets que un cop mort pugui fer amb tu estic suant. Vinga, va, tornem-hi. Tornem-hi, va. Va, tornem-hi. Fet. Accepto. Si tu em promets que un cop mort pugui fer el que... Què? Fet. Accepto. Si tu em promets que un cop mort Puc fer el que vulgui. Aixecaràs el cap? Sí, oi? Bueno... Clar, he de veure... Acció! Mama!